Així ha quedat aquest punt del passeig Sagrera de Palma. 9 palmeres han caigut a terra per molt de la força del vent que a nit ha sacsejat Mallorca. A la Serra d'Alfàbia s'han superat els 150 km per hora i també han caigut arbres a la carretera que enllaça Bunyola i Orient. Bon dia. En total s'han atès una trentena d'incidents a Mallorca, cap d'ells greu. D'altra banda, s'han detectat 2 nous casos de coronavirus a les Balears. Sembla que importats d'Itàlia. Són els d'un home i d'una dona de la mateixa família i es troben ingressats a l'Hospital Comarcal d'Inca. Sí, tots dos havien tornat fa uns dies d'un viatge a Bèrgam, a la Llombardia. Amb aquests ja són 5 els positius detectats a les illes, tots de caràcter lleu i que segueixen el protocol de vigilància i control mèdic previst. La majoria no presenten símptomes de Covid-19. Fueron 2 clientes que compraron una promoción en Marrachí que, bueno, pues entregaron un dinero y al final la promoción pues no tenía ni el solar comprado ni tenían absolutamente nada. Entonces, bueno, han perdido el dinero. És un exemple del que es considera la major estafa immobiliària a les Balears. Els clients d'aquest misser varen perdre 20.000 euros en el cas Lujo Casa. El seu màxim responsable, Carlos García Roldán, s'ha negat a declarar avui davant la jutgessa. La fiscalia demana per ell 23 anys de presó. Va fugir a Colòmbia i va deixar 250 afectats al darrere. Primera reunió tècnica entre el govern i AENA, on el gestor aeroportuari ha posat damunt la taula la seva reformulació per l'ampliació prevista a l'aeroport de Palma. Unes modificacions que ara estudiaran la Comissió Balear de Medi Ambient i les conselleries afectades. El barri de la Marina, al Port de Vila, afronta una nova primavera amb obres als carrers i a les façanes. Els residents, però, diuen que aquestes feines són més ornamentals que pràctiques i que el barri no té els serveis necessaris per ser atractiu. Mentrestant, a Palma, propietaris de bars i restaurants comencen a retirar voluntàriament les terrasses abans que l'Ajuntament els comenci a multar a partir d'avui a la mitjanit. Les sancions poden arribar fins als 3.000 euros. El futur Pla de Residus de Menorca continua la seva tramitació. Hauria d'estar en vigor des de l'any passat, però s'espera aprovar-lo abans de l'estiu d'enguany. Obligarà a millorar el servei a les deixalleries i s'aplicarà la recollida porta a porta a Maó i Es Castell. I avui també tenim espai per la música d'un grup mallorquí, un jove grup mallorquí, que amb 4 discos en el mercat comença una gira que els durà per la península i que pot acabar sent internacional. Són The Prussians. Un equip d'Ivetres Notícies els ha acompanyat mentre assagen les cançons que tocaran en directe. La banda ja ha actuat a Suècia i als Estats Units i acaben de publicar un nou senzill inspirat en el viatge que Dominic Massó, el seu cantant, ha fet a l'Índia. Tot d'una, en sabrem més detalls. I els esports, bon dia. Ante Budimir ha completat els primers 15 minuts d'entrenament amb el grup i fins i tot ha tocat pilota. El davanter és ara mateix el principal dubte de Vicente Moreno per un partit tan important com el de dissabte que enfronta els vermells amb l'Eibar. Manolo Reina ha reconegut en roda de premsa que la derrota contra Getafe va fer mal i que l'equip ha de reaccionar i purua. Sabemos que va a ser un rival muy difícil, un partido muy importante en el que nos jugamos mucho, tenemos que cuidar todos los detalles y bueno, tenemos que dar ese saltito fuera de casa si queremos salvarnos, si no va a ser muy difícil. I sens dubte una de les veus que es fa escoltar a l'Atlètic Balears és la del seu capità Guillem Ballori. Avui han descobert la seva cara més tendra abans del gran derbi de diumenge entre el líder i la Unió Esportiva Eivissa. L'escoltarem al Temps d'Esports. I també estarem ben pendents del Palma Futsal. El camí cap a la Copa d'Espanya ja ha començat. L'equip empresa avui viatja cap a Màlaga, on demà s'enfrontaran al partit inaugural al Movistar Inter.